ja s'ha reallotjat la primera família afectada per l'esponjament de Can Anglada. Es tracta de la Mari Carmen i els seus dos fills, que feia 20 anys que vivien al barri. El seu nou pis, situat a Torre Sana, té 66 metres quadrats, dos més que l'anterior. L'ha visitat l'alcalde Jordi Ballart, acompanyat per la regidora de Polítiques Socials d'Habitatge, Lluís Amel Gares. Com la Mari Carmen, aquesta setmana també arribaran cinc famílies més de Can Anglada, concretament del carrer Sant Damià 255. Són els casos més fàcils de gestionar perquè són famílies que ja tenien pagat el pis és la, la constatació doncs, que el pla d'esponjament de cada Anglada ja no és, són paraules, no són compromisos, no? sinó que realment és una, és una realitat, era una necessitat urgent, sobretot en doncs, aquests primers dos blocs de pisos que rellotgen, i per tant doncs, estem contents, satisfets, portem molts anys treballant conjuntament amb els veïns, amb la plataforma, amb la Generalitat, i doncs, per fi doncs, podem iniciar aquest, aquest projecte tan important per millorar la vida de les persones, però sobretot també doncs, per, per dignificar la zona nord del barri de, de Can Anglada, no? una zona degradada, que hi ha molta densitat de població, i el que ens ha de permetre és doncs, això, no es punjar i d'alguna doncs, alguna manera doncs, crear espais eh, lliures, oberts, places públiques i espais doncs, oberts també al barri. Pues ya ves, supone pues, un nuevo, una nueva etapa en mi vida, vivo con mis dos hijos y estoy muy contenta, muy, muy contenta. Espero que aquí nos llevemos bien todos los vecinos, que Entre todos respetemos las normas de la convivencia y pues irá todo bien. Durant els propers mesos es reallotjaran les famílies dels 48 habitatges del carrer Sant Damià i les que viuen als 24 habitatges del número 198 del carrer Sant Cosme. Això serà possible gràcies als 3 milions d'euros aportats per la Generalitat i l'Ajuntament per aquest any. L'objectiu final és traslladar la totalitat dels 184 habitatges que s'han d'enderrocar. Els casos més problemàtics de solucionar són aquells que tenen una hipoteca molt més alta que el valor del pis. Per això caldrà negociar amb les entitats financeres d'entrada no tenim eh, diguéssim la resposta del banc però entenem que, bueno, que arriba, amb tots arribarem a acord perquè ni que la hipoteca sigui molt més gran del valor del pis això ve per el tema de que han baixat molt el preu dels pisos, però la veritat és que tenir com a garantia un pis d'aquests nous no és el mateix que tenir com a garantia un pis de Can Anglada, vull dir que estem segurs que arribarem a acords amb les entitats. L'esponjament de Can Anglada permetrà la creació de zones verdes i espais públics. El primer enderroc es preveu que es dugui a terme a mitjans d'any.